Escolteu, es pot saber qui ha dit que sóc estrany? Sóc un hipnotitzador. Mireu fixament aquest anell. 1, 2, Django! Ei, Django. Està tot a punt per l'assassinat de la noia. Pensen atacar el poble. La Gaia està en perill. Mataran tots els habitants del poble on he crescut. I la Gaia també la mataran. Però si jo me'ls estimo. Ei, això! Ja n'estem farts de tu! Escolta, no et volem sentir més de mentides! Encara que em peguin o em persegueixin amb escombres, aquesta gent és la meva gent i jo me'ls estimo. I demà els vull defensar. Sí, però t'ajudarem a lluitar. Volem ajudar perquè ens sembles un bon home. Nosaltres no arrisquem la vida per compassió. Gràcies. El mort invisible! Estàs matant els teus propis homes, animal! Em dic Monkey D. Ruby. I no em guanyarà mai un pirata ridícul que renega del seu nom i abandona l'oceà. El nom d'un pirata és per tota la vida i de vegades dura més temps. Una caravela! Puja, va! Tu ja ets part de la nostra tripulació. Podré ser el capità! Demana cosa que siguis valent com ho és. Continuarà.